El botzejador. Sóc només que un pobre noi i per això gairebé mai s'explica la meva història. He malgastat les meves esperances per un grapat de promeses buides i mentides. Però és que escoltem el que volem sentir i ignorem la resta. Quan me'n vaig anar de casa, jo no era més que un nen en companyia d'estranys a l'estació o vagarejant pels pitjors barris, amagat als llocs que només els rodamons coneixen, somiant tenir un treball digne, però inassolible. Hi ha moments que em sento tan sol. Només rebo el consol de les prostitutes de la Sèptima Avinguda i desitjo tant tornar a casa on l'hivern de Nova York no em destrossi. I em sento com aquell botzejador que lluita pel seu futur. I malgrat les punyents nafres de cada guant que el van tombar, la ira i la vergonya el fan resistir. Simon Garfunkel.